Bon dia a tothom. Continuem la segona setmana saludable interuniversitària de Catalunya. Avui, des de la Universitat de Girona, presentem una activitat que té l'objectiu de començar a parlar d'una problemàtica de salut pública dels joves i l'estudiantat universitari. Parlem de la ideació i la conducta suïcida des del testimoni d'una persona que ha patit aquests pensaments i un investigador que ens ajudarà a comprendre el procés cap al seu desenvolupament. Aquesta problemàtica és la primera causa de mort no natural entre el col·lectiu juvenil, però segueix sent invisibilitzada i estigmatitzada. Per tal de donar-ne visibilitat, l'Albert explicarà a través de la seva experiència personal quina és l'experiència d'aquestes persones. Què tal, Albert? Bon dia. Bon dia, Albert. Molt bé, estupendo. I l'Isaac Lloberes tindrà la missió d'ajudar-nos a entendre com això també ens podria passar a nosaltres i com prevenir-ho. Hola, Albert. Hola, Isaac. Ai, perdó. Hola, Isaac. Hola, Meritxell. Bon dia. Què tal? Com estàs? Molt bé. Esperem, doncs, que aquesta xerrada us faciliti la comprensió d'una problemàtica que mereix molt respecte, però també descobrir que cadascú de nosaltres té la possibilitat d'ajudar. Endavant! Gràcies, Meritxell. Moltes gràcies per aquesta introducció molt acertada. Gràcies d'entrada. A mi m'agradaria començar donant-te les gràcies, Albert, perquè, com saps, no és una cosa fàcil ni que en parlem durant el dia a dia, i tu i jo, que hem patit com d'altres persones no estan o no estan del tot en el seu benestar, sabem que és important parlar-ne, i crec que el que estàs fent aquí avui, que és o que serà explicar la teva experiència, no és gens fàcil, però tu, un dels teus grans punts forts durant tants i tants anys ha sigut la teva expressió emocional. I és que quan rius tens la capacitat de que la gent rigui amb tu, però també quan no estàs bé tens la capacitat de plorar-ho i d'explicar-ho, sobretot, de verbalitzar-ho als altres. I crec que és una capacitat que podem compartir amb la resta de persones que ens vegin avui. Així que, gràcies. A tu. M'agradaria començar, parlant sobre això, sobre aquesta experiència. Fa uns mesos vam estar parlant i no et trobaves en el millor dels teus moments, oi? No trobava sortida enlloc. Bé, mira, és que ja comences per aquí mateix, no? I algunes persones que estan patint aquesta ideació, aquesta conducta, els hi passa exactament això. I és que tenen la sensació de que no hi ha una altra manera, no hi ha una altra sortida. Per tant, quan et sortien, quan pensaves, quan tenies aquests pensaments de mort, realment què és el que volies? No, realment pensava el que jo sentia en aquell moment. Quan estàs malament i no trobes que et pugui ajudar ningú perquè dius que tu pots amb tot, realment no pots. Bàsicament, estàs tancat en tu mateix i l'únic que penses és coses dolentes, no tens motivació per res. De fet, jo volia moltes coses, per Nadals, bàsicament. Ma mare em volia comprar alguna cosa per Nadal o per Reis i em deia, què vols? Tens tants diners i te'l pots gastar amb tot el que tu vulguis. I jo li deia, no vull res. I ara t'hi poses a pensar, quan ja més o menys has anat al psicòleg, t'han ajudat, tens amics com tu, Isaac, que t'ajuden i tires endavant. Després, més endavant, pensava, hòsties, en aquell moment no em donava compte de que estava malament i no em feia il·lusió res. Però ara pensava moltes vegades, dic, ostres, amb aquests diners podria haver comprat una canya de pescar, me podria haver comprat un patinet, coses que m'agraden i m'aporten coses bones. Però en aquell moment estava tan tancat que li vaig dir, mira, no tinc ganes de... No em ve de gust res, no trobo cap motivació per dir-me vull això o vull l'altre, compra'm el que tu vulguis o el que tu creguis, o dona'm els diners. Ella no volia donar-me els diners, però finalment me'ls va donar. I me'ls vaig gastar amb tonteries com he sortit. No és una tonteria, però en aquell moment, quan estàs malament, sortir de festa, consumir drogues... Bàsicament això te deprimeix més. I llavors, a poc... Estàs dient una pila de factors, ja no et vull tallar, però ja estàs dient, sobretot, a mi partint d'aquesta base de l'anhedònia, aquesta sensació de no tenir ganes de fer res. I fins i tot, jo ho recordo de parlar-ho amb tu. I de no trobar una sortida, no tinc estudis,
no porto 10 anys treballant a la platja, que és una feina que a mi m'ha agradat i és de tota la vida, visc a Lloret de Mar i tinc la platja aquí, per mi és vida, i porto 10 anys treballant allà. Vaig deixar d'estudiar perquè amb 16 anys vaig perdre un amic meu, li vaig deixar la meva moto i es va morir. No vaig anar al psicòleg, jo pensava que era fort, que era capaç de superar-ho. Bé, tothom pensa que pot amb tot, però bàsicament tu vas guardant, i arriba un moment que petes i petes per on petes. L'únic que penses és que no tens ganes de continuar, no et trobes motivació, res, te despertes trist. Per qualsevol cosa que vegis que te provoqui una emoció sentimental, tindran ganes de plorar. No sé, coses que te sents com buit, diguéssim. Veus que res et pot ajudar, però realment sí, realment te pot ajudar la teva mare, et pot ajudar el teu amic, et pot ajudar el psicòleg, cosa que molta gent no hi vol anar, ni jo tampoc hi volia anar, perquè tu ben bé saps que vaig perdre un amic amb la meva moto, farà 3 anys es va suïcidar un altre amic, i no he sigut capaç de dir vaig al psicòleg, ho tinc que treure, i ho he tret. He tingut amics amb els que he plorat, he tingut amics amb els que he parlat, però sí que t'omple, però no acaba d'omplir del tot, i el que realment m'ha acabat omplint del tot ha sigut realment ser sincer amb la meva mare, dir-li el que sentia i el que em passava, i dir que volia anar al psicòleg. Jo ho veia com no com algú de bojos, perquè tothom ho veu així, com vaig al psicòleg i tothom li diu el loquero, però bueno, que no té res dolent i és de veritat el millor que vaig poder fer, bàsicament. Hi ha una quantitat de factors... Perdó, quan acabis, O sigui, no et vull tallar. Cap problema, digues. No et vull tallar perquè realment la teva experiència és bastant més enriquidora del que jo pugui dir, perquè el que finalment puc fer jo és apuntar algun d'aquests factors de risc que ens has anat comentant i alguns factors protectors. Per exemple, els factors de risc era la dificultat, jo recordo, d'explicar-ho a una persona tan important com la teva mare, en una situació que estaves en aquell moment de dir, ostres, no veig una sortida en aquest patiment, no? I apareixen aquestes idees. Em comentes sobre algunes altres situacions traumàtiques que vas anar visquent i que sabies que et feien mal, però tenies la sensació de dir, jo sóc fort. Doncs jo aquí faria la puntualització de el ser fort també és fer el que fas ara, de dir, aquesta capacitat de verbalment expressar els teus sentiments, les teves emocions, això és ser fort. La capacitat de poder demanar ajuda quan en algun moment, i aquí és on al principi parlàvem de l'estigma, no? Com es veu el fet d'anar al psicòleg o a la psicòloga. Hi ha moltíssimes persones que primer faran aquest primer judici i d'altres que pensen que no els ajudaran, que ells seran l'excepció i que finalment no els aniré bé només anar allà a parlar. I crec que una de les coses que t'has adonat en aquest procés, en aquest canvi, en aquesta evolució que has fet, és que, ostres, has anat a la psicòloga i mica en mica has anat endavant. I a mi això em fa moltíssima il·lusió. Jo crec que al principi, abans de poder anar a la psicòloga i dir, faig un pas endavant amb anar a la psicòloga, jo crec que el més important va poder ser explicar-li a ma mare com me sentia jo i la situació en la que estava visquent. Sí. Això és el que... I se'm fiquen els ulls plorosos perquè penso en aquell moment i penso que no li volia fer mal, però li estava fent més mal sense explicar-li que explicant-li. Ho recordes quan ho parlàvem la primera vegada? Correcte, que me deies que l'expliqués i jo no em sentia capaç. Bueno, també intentava explicar-te que és una sensació i és un sentiment, sobretot són uns pensaments que passen moltes d'aquestes persones, en la qual tu senties la frase que recordo és no vull fer-li més mal. No li puc fer això a la meva mare. I jo t'intentava explicar el fet de fer-la còmplice, el fet de poder demanar el seu suport, d'obrir-te, l'ajudarà molt més, perquè ella ja tenia aquella sensació que alguna no anava bé, que no acabaves de retrobar-te amb el teu benestar. I és molt normal, és molt natural tenir aquestes sensacions de càrrega, de sentir-se una càrrega, però finalment no ho ets molt estimat tant pels teus amics com per la teva família i va ser molt més fàcil ajudar-te des d'una posició de dir ja m'he pogut obrir, tinc aquests pensaments, m'està passant això. Després parlarem del tema dels consums, que també segurament van ser una de les coses que portaven encara a sentir-te pitjor.
però crec que és un punt clau. Ostres, el fet de poder-te obrir amb aquesta xarxa, amb aquests vincles socials tan importants i sentir que no ets una càrrega, sinó que en molts moments de la nostra vida necessitarem ajuda i tu has sapigut, has sigut prou fort d'alguna manera per demanar-la, jo crec que és un punt fort, un punt Jo crec fortíssim. que el primordial és poder demanar ajuda i poder dir-ho. I no tindre por al parlar les coses dolentes i el poder plorar, perquè tothom plora, tothom té alguna dolent, tot el que et passa a la vida són coses bones. Sí, sí. Per dir que tot el que té i tot el que li passa és bo, et mentirà. Fins i tot el més ric és el que a vegades més sol es troba i el que pitjor està. Però, ja t'he dit, el primer és parlar-ho, dir-ho i després actuar. Si no, malament. Jo portava des dels 16 anys guardant-ho tot, ara en tinc 27 i vaig rebentar perquè quan va passar-ho d'en Carlos, ja el coneixes tu, vaig deixar l'escola, no vaig acabar l'ESO, no vaig tindre estudis, no tinc estudis. Llavors portava 10 anys treballant a l'empresa familiar, tenia mitja relació amb una noia, tot anava molt bé, jo tenia feina als estius, treballava 7 mesos, l'altre feia vacances, tenia com una relació. Bueno, però va arribar un dia que complia 3 anys el noi que es va suïcidar, que era un molt amic meu, i jo vaig deixar la feina, em tastava, vaig perdre la relació amb aquesta noia i llavors tot el que tu portes acumulant durant molt de temps, tu guardes, fins que et dones compte, almenys en el meu cas, que és la meva situació que he viscut, vaig deixar la feina de 10 anys que portava allà, no veia una sortida, no tenia un ofici, no tenia un graduat, no tenia uns estudis, literalment no sabia on collons podia anar a petar o el meu futur com seria. Llavors, jo li donava voltes al meu cap, perquè no és fàcil trobar una feina avui en dia i menys com estan les coses. Llavors vaig rebentar i m'ha vindre tot de cop i va ser quan vaig començar a sortir de festa, sortia cada dia, m'anava a dormir, dormia 3 horetes, 4 horetes, anava a treballar, consumia, bevia, a la que veus tindrà ganes de consumir. I és una que si tu no ho controles i és una que si tu estàs malament ho veuràs bé. Ara no he deixat d'anar a la psicòloga perquè amb la mútua que estic me l'han canviat, però tinc que tornar a anar-hi, però ha sigut el millor que m'ha pogut passar. Jo crec que aquí és superimportant. Moltes vegades tendim a simplificar algunes de les coses que ens passen. O diem, aquesta persona, per què ha desenvolupat aquesta ideació, aquesta conducta? Per què ha fet un intent o per què ha mort? I ho simplifiquem en una sola raó. I aquí crec que estàs il·lustrant superbé que no era una única... No hi havia un únic factor. Aquí hi havia moltes coses. Ficaré un detall, perdona, Sí. ficaré un detall que m'ha marcat molt perquè jo me'n recordo que vaig dir amb uns amics, que va ser ja, més o menys va ser el detonant de tot, que ja un amic me va dir, Albert, sé que no estàs bé, hem de fer alguna cosa. Va ser, un dels meus millors amics es va penjar d'un arbre, sincerament. I llavors vaig anar un dia a anar a buscar bolets amb els amics i jo anava pel bosc caminant i només veia veure com un tros de corda i veia cordes pel terra i el primer que em pensava era, jo tampoc estic motivat, no trobo sortida, no tinc ganes de continuar en aquest món perquè no estic bé, no estic a gust. Moltes vegades penso el que pensarà la gent o moltes vegades me faig pel·lícules al meu cap pensant en altres coses que en veritat no són, però tu ja t'estàs fent la teva pel·lícula al teu cap i realment aquella cosa no és, però tu ja al teu cap ja la tens i no t'ho pots treure d'allà. Llavors li dones voltes i va ser aquell dia quan veia cordes pel terra, vaig anar després a un bar, en qüestió de mitja hora em vaig fotre, sense exagerar-te, em vaig veure 5 mitjanes i anava, ja em vaig començar a emborratxar i els meus amics ja em veien que no estava bé, que no era jo. Clar, llavors va ser quan tothom, i sobretot tu, jo va ser dir-t'ho i actuar, que és com... Per això estava bé. No, i tornant al que et deia, o sigui, el fet d'arribar fins allà era un cúmul de factors. Tenies problemàtiques a la feina, que molts joves els tenim, és a dir,
Tenim un 30% ara mateix d'atur estructural a l'estat espanyol i ha estat molt més elevat. Hem sigut un dels col·lectius que més ha patit aquesta crisi econòmica derivada de la Covid. Doncs tot aquests, el fet d'haver patit aquesta mort traumàtica del nostre amic també et recordava, i és un dels factors de risc, aquesta de no haver-lo sanat bé, com molts altres. Però jo crec, i aquí el que trec de positiu, sobretot, va ser el fet de, fixa't, un amic en un moment determinat et va dir: sé que ara mateix no estàs bé, puc empatitzar amb tu, però sobretot aquí estic, no? Demana ajuda. Hi ha hagut, i partint de la base del que comentava el Meritxell al principi de la píndola, tots podem ajudar. I a vegades aquest suport només és estar allà i dir: escolta, veig que últimament estàs així, et trobes d'aquesta manera i m'agradaria, si hi ha algun moment que et puc ajudar, aquí estic. I finalment és el que vas fer tu, és anar i demanar aquest suport. És cert que tothom et pot ajudar. No tothom t'ajudarà, ni tothom pensarà igual que tu, però tothom que t'apreci i t'estimi estarà disposat a ajudar-te. Tu, que jo, en aquest sentit, o altra persona, no és que no es vulgui ajudar, però es veu tan malament i es veu com tan tancat i només està enfocat en ell mateix, en el sentit de que, per molt que... Si tu no et deixes d'ajudar, no sortiràs enlloc. Has de deixar que t'ajudin. No has de pensar només en tu. El passat és passat, no pots canviar-ho, no pots fer-hi res. Jo he tinc una família una mica estructurada. Són coses d'arrastrant de fa molts anys. I fins que no he demanat ajuda, realment no he sabut estar bé a mi mateix. Moltes vegades penso coses i, no sé, li dono voltes al cap coses que jo imagino. Intento no pensar-hi, perquè si penso més, em faré més al cap. Si em faig més al cap, estaré començant a estar més malament. És com, sobretot, i és molt important, i ara mateix t'ho explicaré, he tingut la sort i estic molt content perquè també he trobat una feina per tot l'any de pintor i és tenir la ment distreta. Poder fer alguna cosa, sentir-te útil, sentir-te realitzat, poder arribar a casa, veure la teva mare, veure el teu pare, veure el teu gos, anar a fer una volta, arribar a dutxar-se, sopar i dormir i l'endemà fer feina. És molt important, sé que és molt difícil avui en dia la feina, si més no, o a l'aire lliure anar a córrer. Jo no ho he fet ni ho he intentat perquè moltes vegades pensava jo sóc el típic de que fuma el porro, se'n va de festa, s'emborratxa, es droga i després moltes vegades pensava, un dia saps què? Me'n vaig al gimnàs. Deixa-ho estar, dic, encara aniràs allà al gimnàs i diran que fot aquest que està tot el dia de festa borratxo. També és pensar el què diran. Sí, però al tanto, Albert, eres. Hi ha molts joves que s'han trobat en aquesta situació. Òbviament, era. Jo abans pensava el què diran, però he anat aprenent de que no et diuen o poden dir, però realment és més el que tu penses que el que pot arribar a passar. I llavors és quan realment més mal te fas a tu mateix. Sí. Jo aquí el que trobo o el que veig que et passaven en aquesta situació, per exemple, has comentat aquesta manca d'estudis, no? Però tenies altres punts molt forts que altres joves no tenien, com per exemple portaves 10 anys d'activitat laboral i en aquell moment, com tu dius, ho veies tot negre. No tenies la capacitat de dir, ostres, també faig coses molt bé i les fas. I has trobat que ara diferents empleadors diuen, hòstia, jo confio en aquest tio perquè ha estat 10 anys treballant i realment quan li poses una feina davant i quan li dones unes responsabilitats i es pot fer útil, ho és. I no et volen perdre, a part. És una cosa que jo no soc molt de... Si agafo un llibre que a mi m'agrada, me'l llegiré i em podré estudiar, però m'acosta molt la dedicació, me distrec molt ràpid. Llavors, si quan tinc un llibre i és una que no m'agrada, no m'ho prendré pas. Però moltes vegades tu em dius, Albert, agafa això i agafa l'altre i m'has de fer això, així, això. I jo te diré, vale, fes-me una mostra, ensenya-m'ho com ho fas i jo t'ho faré. I a mi m'agrada... Hi ha molta gent que no li agradarà tocar un llibre, però en canvi li diràs, munta'm això i t'ho muntarà abans una persona que s'ho hagi llegit en un llibre. Perquè a vegades hi ha gent que és més manetes, hi ha gent que és més espavilada. Llavors a mi m'agrada més la pràctica, més fer que no tocar un llibre, però bueno, que també és important, no ho retrec.
i cada persona té les seves diferents capacitats i també tenim diferents capacitats per gestionar-nos emocionalment, perquè moltes vegades ens diuen, per exemple, tu tens una forta capacitat emocional per verbalitzar allò que sents i és un punt fort teu. I a sobre, no només de forma verbal, sinó de forma no verbal, et rius, plores, ostres, ho fas excel·lentment, però hi ha altres persones que els hi costa més i ho poden fer a través, i ara posaré un exemple, el meu propi. Jo quan estic emocionalment inestable canvio els mobles de casa. És una forma artística que tinc per gestionar-me de forma emocional, però igual que tu, potser el gimnàs no és el nostre fort, però amb aquesta activitat física, i pot ser pintant, que ara és la teva ocupació principal, però pot ser pintant que dius, ostres, em sento útil i estic movent el cos. D'altres aniran al gimnàs. D'altres trobaran aquesta sensació de plenitud organitzant-se de forma social per lluitar per alguns valors, per algunes creences que tenen. Hi ha moltes formes i totes són vàlides si realment reforcen això mateix, la capacitat que tenim de gestionar les nostres emocions. I a vegades no les coneixem. I sobretot, en aquest punt on ens trobem més vulnerables, una de les sintomatologies molt bàsiques és aquesta anhedònia. El fet de dir, tot el que em fa ja feliç, ara no m'ho fa i no trobo res per començar. I no sé si ho recordes, segur que sí, tot feia molt de pal. Tot era molt complicat de començar. I ara sembla molt llunyà, però recordo com deies, ostres, és que tot em costa molt, és que ho deixo tot a mitges. No, i no era així, sinó que en aquell moment et senties d'aquesta manera. Sí. Perquè no trobes com aquella força de voluntat de dir pues va, ho faré, però com que estàs tan trist, tan apagat, que dius, bueno, doncs mira, saps que em quedo aquí a casa, em quedo mirant la tele, me fico Netflix, em fumo un porro i aquí em quedo tota la tarda i no penso fer res. Però jo realment sóc de la gent que m'agrada agafar un cap de setmana i anar amb els amics i va, doncs avui anem a la muntanya, o avui anem a pescar, o anem a sopar, o anem a fer un altre poble o fer un vol. No sóc dels que està a casa tancat tot el dia, que sí, que també m'ha ve de gust de tant en quant estar a casa i estar amb la família i estar a l'ordinador o estar mirant una pel·lícula. Sí. Però quan estàs malament i estàs trist no veus res més allà que la negativitat, la foscor i l'estar tu sol tancat o no voler saber res de ningú. I jo ho he notat molt, sobretot amb el meu estat anímic. Quan quedava moltes vegades amb amics o quan anava pel carrer, anava com amb el cap com mig ajupit, com si, bueno, mig ajupit, vas caminant, veus algú, hola, què tal, com estàs, tot bé? Sí que quan surts de festa veus i jiji, jaja, però perquè l'alcohol, vulguis o no, t'ha canviat l'estat d'ànim. I també l'alcohol te deprimeix, vulguis o no. També és un depressiu. Total. Però ara que em sento millor, que he trobat una feina, que em sento realitzat i tot, noto més com, vinga, va, saps? Com l'altre dia que ens vam veure i vam estar xerrant i jiji, jo guai, doncs en aquell moment, quan ens vam veure que estàvem prenent una copa de nit, jo em vaig ficar a plorar enmig d'un bar i no li trobava cap problema al plorar, perquè tothom plorarà i tothom riurà. I jo no... El que he après és no amagar el que sents, sigui amorós, sigui un problema, una malaltia, sigui el que sigui, intentar dir-ho, no dir-ho 4 vents, però explicar-li a la teva mare, explicar-li a un amic com tu, explicar-li al teu germà, a la teva germana. La meva germana, jo li vaig explicar com em sentia i el primer que em va dir va ser si vaig al psicòleg, m'acompanyes i em diu, Albert, si vols, jo t'acompanyo al psicòleg i anem el primer dia i t'acompanyo i vaig amb tu. I me va sentir com content perquè sentia com la meva germana estava allà amb mi. Que no... Jo amb la meva germana m'he portat molts anys molt malament. Vivíem a casa i ens portàvem a matar. Ara jo em quedo sense germana i em dona alguna cosa. He après també amb el cap dels anys que la meva germana és la persona a la que tindré al costat fins que no... Quan no hi sigui ma mare, qui serà al meu costat serà la meva germana. Estarà al meu costat visquent amb mi, però sé que estarà allà i sempre sé que la tindré. Has dit 2 elements superimportants amb aquesta problemàtica. La primera és les connexions socials que tenim. La soledat és un gran depressiu. Una cosa és voler estar sol, com has dit, de dir, ostres, hi ha vegades que em sento bé estant a casa, em poso una pel·lícula, em quedo tranquil·lament amb mi mateix i això em relaxa i això em fa sentir bé i em fa descansar. Però
no confondre amb el fet d'estar aïllat, d'estar sol. I aquest enfortiment de les teves relacions que has aconseguit gràcies a obrir-te i a poder explicar-los com et senties, també els hi dona peu, no només et beneficia a tu, que et beneficia molt, però sinó també en elles, en aquest cas la teva germana i la teva mare, perquè et senten també més a prop i també tenen més ganes de compartir allò que senten. I l'altre punt que mentre parlaves, si tingués que apuntar tot no podria, és aquesta desesperança com ha anat canviant. I és un dels punts més importants. Les persones que comencem, que hi ha aquesta ideació, sentim aquesta desesperança, que mai canviarà, que mai evolucionarà. Ostres, sempre em quedaré en aquesta situació. I fixa't, una de les coses més importants és augmentar aquesta esperança. És una situació puntual, que està passant en un punt puntual temporal i d'espai i temps i canvia. El que passa és que quan prenem aquestes decisions, que no les podem desfer, aquests intents, aquí és on hi ha aquesta problemàtica. Per tant, abans de fer-ho, jo crec que avui el teu testimoni està sent genial perquè hi ha moltes persones que no arriben a fer aquest intent, però hi ha aquesta ideació i és molt important transmetre aquesta idea de hi ha esperança. Però quan ja ho penses, ja has fet un pas. Perquè aquest primer pas ja és pensar-ho. El segon pas és fer-ho. Jo vaig aprendre una cosa que em va explicar el meu tiet, que sempre m'hi quedarà dintre. Quan li vaig explicar que en Thomas es va suïcidar, el meu tiet em va dir: mira, Albert, s'ha de ser molt covard i molt valent. I em diu, s'ha de ser molt covard per no afrontar la vida i la realitat i molt valent per fer-ho. Jo no estic d'acord, Albert. Jo crec que és un mite. És una cosa que em va dir el meu tiet, que a mi m'ha quedat perquè és el que em va dir. És ser covard per no poder afrontar tots els mals i ser valent per fer-ho, perquè no tothom... O sigui, jo, per exemple, ho he pensat i ara mateix podria intentar-ho, però realment em costaria molt. Deixa que t'ho rebati. Tal com has dit, és el primer pas, el fet de pensar-ho, el fet de fer un intent, de fer una conducta, també. Els intents de suïcida i els suïcidis consumats no tenen que veure ni amb la valentia ni amb la covardia. Tenen que veure amb una situació. Primer, no ets un covard, perquè tu estaves afrontant aquestes situacions. El que passa és que, com hem vist, eren moltíssimes situacions i que havien generat aquesta desesperança. Eren molts factors, havies après gairebé estar amb aquesta impotència percebuda, amb aquesta tristesa, amb aquesta anedònia. O sigui, tu intentaves afrontar i tenies totes aquestes eines d'afrontament per fer-ho. Què passa? Que al final pesen, sí que pesen. I no té que veure amb la covardia, té que veure amb una pila de factors de risc que es centren en un moment i que sobretot també han estat des del passat i et van consumint. I això ens pot passar a qualsevol. I per altra banda, el fet d'intentar-ho no té que veure amb la valentia, sinó gairebé més amb l'entrenament. Sobretot amb el fet de veure que no tens una altra sortida, la qual existeix, i tu ets fantàstic per dir, sí, jo he pogut connectar-me amb la meva família, aquesta esperança ha augmentat, he trobat una feina amb la qual estic treballant tot l'any, he reforçat les meves relacions socials. Aquí hi ha una pila de factors de protectors que ets un viu exemple de que això es pot superar, però no té que veure amb la valentia, té que veure amb unes persones que tenen una desesperança, una impotència percebuda i que arrel d'aquesta es veuen abocades en aquesta situació. Però jo crec que és molt important puntualitzar-ho, perquè és un dels mites més importants. Saps què vull dir? Jo el que m'ha ajudat molt, sincerament, Isaac, va ser explicar-li a ma mare, perquè ma mare... La meva mare és la que m'ha donat molt de carinyo. He après... Abans de tot vaig aprendre a dir-li a ma mare, sempre que penjava jo, dir-li t'estimo. És una que... Me'n vaig a dormir, t'estimo, te truco, penjo, t'estimo. I des que jo li vaig explicar jo a ma mare, la vaig trucar, li vaig dir no estava bé, no em sento bé, estava plorant. Em va dir, què et passa? I li dic, ens veiem fent un cafè i xerrem. I em va dir, surto un moment de la feina i xerrem. Vaig anar a prendre alguna cosa amb ma mare, a fer un cafè ja que em borré i em vaig derrumbar. I vaig començar a plorar, dir-li que no volia continuar aquí, que no li trobava sentit a res, que va vindre un cop de temps, un bon temps que vaig guanyar uns 1.500 euros, em van caure del cel
i me'ls vaig gastar tots amb drogues i alcohol. I jo li vaig explicar i li vaig dir que realment no sentia ni trobava sortida ni sabia per on tirar. I el primer que va fer ma mare va ser trucar a la seva jefa i dir-li que aquell dia ja plegava de treballar, que se'n anava amb mi a casa, me va dir si volíem anàvem a dinar por ahí, i des que li vaig explicar noto com jo ja he tingut molt afecte i jo per ma mare, per part de ma mare, tinc molt afecte, m'estima molt, però encara li dedica més com m'ha trucat més, ens truquem més. Encara s'ha enfortit, sí. Ens hem unit encara més, perquè jo li vaig explicar, i jo no em feia por dir-li que consumia per les nits o quan sortia de festa. Les nits quan surto de festa, bàsicament quan veus i t'entren ganes de consumir. Jo no li volia explicar, en canvi li vaig explicar i no m'ha jutjat, que és molt important que no et jutgin. Molt important, sí. Perquè si et jutgen encara és pitjor perquè encara tu li dones més voltes a l'assumpte. Llavors jo el que volia és que... Digue'm, Albert. No, ara ens parlarem, portem tot el rato respectant-nos i ara ens parlarem l'un a l'altre. Jo el que no volia és que ma mare me jutgés per jo el que feia o el que deixava de fer. En canvi, ho ha acceptat, és una cosa que no a tothom li agradaria que el seu fill fes, però ho ha acceptat i m'està ajudant. I l'altre dia parlant amb ella em diu, però tu encara, de tant en quant, encara consumeixes. I m'ho va deixar tan tranquil·lament com volguem dir, de tant en quant encara ho fa. I jo li deia, sí, mama, sí, però podria haver sigut pitjor que m'hagués arrebatit alguna cosa, que m'hagués jutjat, que m'hagués escridassat. En canvi, em va entendre, entén més o menys que estic malament, que estic sortint d'alguna cosa, que a poc soc capaç i sortiré. I sobretot no deixar d'anar al psicòleg. Jo porto 3 setmanes anant-hi, sense anar-hi, perdona, perquè amb la mútua em van canviar de psicòloga i estic pensant si la mateixa relació que tinc amb aquesta psicòloga és la mateixa que tindré amb una altra persona. La confiança que he desenvolupat amb aquesta psicòloga no sé si seré capaç de desenvolupar-ho amb una altra. Llavors, ara que he començat a treballar, realment no depenc de la mútua perquè ja tinc una feina i si tinc que pagar un preu per anar a veure la psicòloga ho faré. Dius, no sé, és que dius tantes coses molt interessants. La primera, jo diria, aquesta sensació, aquests pensaments que tenim de quan ho compartim amb algú, farem que els hi farem mal, serem una càrrega per a ells i tu has demostrat. Ets viu exemple de que no és així, sinó que enforteixes aquesta relació. El que també he après molt, el que he après molt és que si jo estic malament, la gent que tingui al voltant, jo els encomanaré, diguéssim, a l'estar malament. Si jo estic amb tu sentat a una taula i ric, i somric, i tu també et rius, generarem com un bon ambient. Saps el que et vull dir? Si en canvi jo estic sentat, trist, i tu estàs així com més animat, em veuràs a mi i no t'animaràs més, te sentiràs com més, hòstia, I això també passa amb grup de gent, que si tots 4 o 5 et veuran allà que estàs tristó, que estàs avorrit, que malament, que estàs plorant, i ui, que saps el que et vull dir? A mi m'agradaria quedar-me amb això, el fet de dir-ho ha estat molt positiu per tu i moltes persones jo conec que es troben en aquesta situació en la qual diuen, ostres, prefereixo no explicar-ho perquè serà una càrrega, ja veus que això no és així. Després, un factor de risc, sobretot en l'adolescència i en l'etapa juvenil, és aquest consum de tòxics, en el qual tu dius, ostres, jo encara consumeixo, però has reduït moltíssim el consum i és un clar exemple que és un factor de risc. El fet de fer un consum d'alcohol o de drogues elevat és un factor de risc molt, molt, molt important. I per últim, aquest tercer és l'accés al suport. Jo crec que les universitats, ara que estem parlant amb la Universitat de Girona, el fet de que engeguin, que siguin capaces de veure que això és una problemàtica de salut pública, que això els hi passa als seus estudiants, que necessiten donar aquest suport com a ciutadania, però específic per als seus estudiants perquè estan sotmesos a un nivell d'estrès, perquè han passat per una pandèmia, perquè hi ha hagut un trencament de les seves expectatives, perquè hi ha hagut un trencament en les seves relacions interpersonals, perquè poden haver patit diferents traumes. El fet de donar-los aquest acompanyament i que en la teva
experiència, l'accés econòmic és complicat i és una barrera. I no pot ser que l'accés a la salut mental sigui un privilegi, sinó que ha de ser un dret. Tu tens la sort i ara també la preocupació de que estàs en una mútua i pots accedir a aquestes sessions, has trobat una psicòloga que realment has trobat una connexió i, ostres, maleïda sigui la mútua perquè hi ha hagut aquest canvi. Però igual que no sabies al principi si hi hauria aquest enllaç amb ella, jo crec que es dona l'oportunitat. Sincerament, no vaig... He fet 5-6 visites amb ella, 6 teràpies amb ella, i la que realment vaig sentir alguna que deia per dintre de mi m'angoixava va ser l'última sessió. Perquè vam fer un exercici de que em ficava davant d'un dibuix que jo vaig dibuixar quan estava malament i vaig dibuixar un quadre en negre. És com una televisió apagada, que és tot negre. Per què? Perquè jo ho veia negre. No veia més enllà de veure tot negre, tot malament. No veia més enllà. I llavors, al cap d'uns dies vaig dibuixar un altre dibuix i vaig dibuixar una que sempre he dibuixat des de petit. Un veler, el mar, el sol i un ocellet. Com el típic quadre de Los Simpson. El mateix, per mi el mar és vida, a mi la platja és vida. I llavors me va dir, fica't davant del primer dibuix i el primer que vaig fer en ficar-me davant d'aquell dibuix va ser plorar. Plorar i notar una angoixa aquí dintre en el pit que m'apretava. I llavors me va dir, bueno, doncs ara torno enrere i quan vaig anar cap a l'altre dibuix em diu, com te sents ara? I me sentia com alliberat, me sentia aliviat, m'imaginava enmig del mar amb un barco i me sentia com tranquil, descansat, feliç. I la sensació aquesta d'estar davant d'un dibuix i notar una angoixa, a canviar-te a l'altre i notar la felicitat i notar-ho tot, t'adones compte que realment ets tu el que també pot decidir el camí o la sortida, en el sentit de dir, hòstia, jo sé que això no és bo, vale, doncs anem a tirar pel camí bo, provem-ho, fem-ho. I em va ajudar molt i a partir d'aquí vaig dir, va ser l'última sessió que vaig tindre i vaig dir, vull continuar, ni que tingui que costar-me 50-60 euros o el que tingui que costar la visita ho faré, perquè realment la salut mental és primordial. És important. I no hauria de ser així, però jo sobretot m'agrada molt el fet de que puguis veure que tens les capacitats, tens pròpies capacitats per afrontar-te, per fer aquest afrontament quan tens problemàtiques de salut mental i que hi ha formes d'afrontar-ho i tu tens una quantitat enorme, ja siguin a través de l'activitat física, a través de la pintura, a través de parlar-ho, d'expressar-ho emocionalment. És que tu realment en tens moltíssimes, però tots en tenim. Hi ha aquests 6 elements que interactuen i al final, a vegades les sessions de psicoteràpia amb tu 5 han anat excel·lent i és realment superràpid. Amb altres persones... Però queda per treballar. Queda per treballar. I sempre que puguin ho seguiré treballant. Jo crec que és algú que tothom hauria de fer-ho, hauria d'anar-hi en algun moment de la seva vida i desafogar-se. Desafogar-se amb algú que no et conegui, que no et jutjarà, que no et dirà res de és que hauries de fer això perquè no sé què, perquè això ho fa... No, allà intentaran ajudar-te mentalment i en sortir del forat negre on estàs. Sí. Al final la salut mental és això, Tots tenim una sèrie de tensions normals que ens afrontem dia a dia, ja sigui a la feina, ja sigui en les relacions. Tots les tenim i tots tenim una sèrie de capacitats i el fet de fer conscient, que és el fet de la teràpia, de poder enfortir i ampliar aquesta sèrie de capacitats per després poder treballar, per poder estudiar, per poder relacionar-se de forma productiva i fructífera i després, com fas tu, contribuir a que tota la resta de les persones, fixa't, el que estàs fent ara és contribuint a que totes aquestes persones que puguin passar, perquè no totes hi estaran passant, però puguin passar per aquesta situació o hi estiguin passant, ets un clar exemple de que se'n pot sortir. I aquesta construcció de l'esperança penso que és superimportant. També estic aquí perquè he sabut de primera mà el que és perdre un amic per un problema mental que es va suïcidar i ho passes malament, has passat molt malament i no vols que ningú ho torni a fer i l'últim que he pres jo és no fer-ho per no fer mal tampoc als altres, perquè tinc gent que m'estima, tinc una família i tinc un futur per davant que m'espera. Llavors, fotre-li pit i collons
i tirar endavant. I si la meva experiència i el que us he explicat avui té que ajudar algú més, jo feliç, perquè Ho farà. sóc així, m'agrada explicar-ho i m'agrada que la gent que sigui feliç. Ho farà, I a sobre és una forma d'honrar-lo en ell, perquè saber per tots aquests factors de risc que també travessava, però que la seva experiència t'hagi servit a tu per després sortir endavant i que ara la teva pugui ajudar moltíssima gent que es trobi en una situació de vulnerabilitat a també fer-ho. Jo crec que aquí has estat superinspirador en tota la xerrada d'avui. Dir que el trobem moltíssim a faltar i que esperem que... I cada dia que passa l'en recordo i no l'oblidaré mai i sempre me farà mal per dintre, però el recordaré feliçment. El recordaré amb felicitat perquè els moments que he viscut amb ell sempre han sigut feliços. Sempre ho he dit, sempre estaré emprenyat per alguna que va fer, però bueno, com he dit abans, el passat és passat, el futur és el futur i el present és el present i aquí estic i... Sí. I crec que, estic segur que estaria, igual que jo, superorgullós de que avui puguis estar aquí compartint-ho i amb tantes ganes i amb aquesta esperança de les coses no només van bé, sinó que aniran a millor. Si et sembla bé, faig una mica així de resum de totes aquestes coses que ens has comentat, que hem anat parlant, d'aquests factors de risc que ens has comentat, que podrien ser el fet de no poder obtenir aquest suport psicològic, primer, perquè l'estigma que hi ha al voltant d'anar a la psicòloga o al psicòleg. Després, per les barreres econòmiques que hi puguin existir. En el teu cas, tens la sort que hi ha una mútua que et dona suport, però persones que un dels factors de risc és no tenir feina i que això afecta de forma negativa en moltes ocasions al nostre benestar, no puguin accedir d'una forma gratuïta en aquests serveis, també amb el col·lectiu universitari, que sabem que és un col·lectiu precari, que té dificultats per tenir feines ben remunerades, per tenir el temps i l'espai, malgrat que hi hagi tot aquest estrès emocional que els acompanya. No? També el factor de risc del consum de tòxics, del consum d'alcohol, del consum de drogues, és perjudicial en aquest cas i contribueix i augmenta la probabilitat de generar aquesta ideació i aquesta conducta suïcida. Temes d'autoestima, jo crec que és superimportant aquestes coses que ens has anat comentant sobre els teus llaços interpersonals amb la família, amb els teus amics, com en un principi senties que no podies dir, que els hi faries mal i te n'has assabentat que, mica en mica, quan has pogut parlar amb ells, ha fet el procés contrari. Els has apropat més, ha enfortit aquestes relacions, tu t'has sentit enfortit, t'has sentit recolzat i ha ajudat això, a que hi hagi aquesta contribució per ara estar millor, per sentir-te més fort. A sobre has pogut trobar una feina en la qual et sents útil, ets superconscient de les teves pròpies capacitats, ha augmentat la teva autoestima, tens aquesta sensació d'esperança i a part, no sé, per mi és molt inspirador la forma que tens la capacitat de verbalitzar les teves emocions, els teus pensaments, les teves emocions i també de forma no verbal, No tothom ho pot fer, així que enhorabona, tio, de veritat, per mi... Gràcies a tu va ser el que em va donar peu a... Tu saps, va ser tu el que em va donar peu a parlar-ho amb la meva mare, en un psicòleg. Et vas oferir tu també per fer una psicòleg. Jo no vaig voler perquè sé que necessitava algú que no conegués i sempre t'ho agrairé i sempre t'estaré eternament agraït. Però necessitava algú que no em conegués, algú que no sapigués res de la meva vida i que jo li expliqués des del punt que jo tinc consciència i tinc memòria fins al dia d'avui. Super. I sempre he pensat i encara ho penso, per molt que ho hagi estic malament, si no m'estimo jo, qui m'estimarà? I és el primer que has de fer, estimar-te tu mateix i ser valent i fort. Sí, però en un moment de vulnerabilitat on a tu et costava més estimar-te, vas trobar... Òbviament, però sempre pensava, primer t'has d'estimar tu, però quan estàs malament, és igual el que t'estimis a tu, però jo sempre ho he dit i sempre ho he pensat, t'has d'estimar tu, si no esperis que la gent de fora t'estimi, t'has d'estimar tu mateix, ets tu. Llavors, ara jo estic començant a ser no feliç perquè la felicitat són moments, però començo a estar més content. Comença a estar bé, hi ha aquest benestar. Correcte, bé. Me desperto a les 6:30, me'n vaig a treballar, arribo a casa, realitzat, descansat i no demano més. Que bé.
Ets una inspiració. Albert, moltes gràcies, de veritat, Isaac. de debò. Esperem que aquest missatge arribi a Espero que les sí. persones que ho necessitin i això, agrair-te infinitament que puguis estar. Hola, Meritxell, què t'ha semblat? Bones, Meritxell. Moltes gràcies als dos, ha sigut realment molt interessant. Albert, moltes gràcies per explicar la teva experiència, ha sigut molt humana, molt propera i, com diu l'Isaac, ets una inspiració. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies, Meritxell. Isaac, moltes gràcies també per ajudar-nos a visibilitzar i ajudar a gestionar aquesta realitat tan necessària. Gràcies a vosaltres per donar-me veu, tant a l'Albert com a mi. Gràcies. I a vosaltres, gràcies per la vostra atenció. Confio que aquesta xerrada us hagi servit per trencar amb alguns mites, acabar amb l'estigma i conèixer alguns recursos disponibles per poder reduir la incidència d'aquesta problemàtica. Ens acomiadem donant pas a la Universitat Rovira i Virgili amb l'activitat Ioga Kundalini. Moltíssimes gràcies.